No, jo desconfio molt del govern Zapatero per una raó, perquè el govern Zapatero sempre dona llargues, bones paraules i tot el que es compromet costa molt d'arrencar-ho. I per tant, crec que la millor manera de que es comprometés el govern Zapatero seria amb una actitud unitària de totes les forces polítiques catalanes, no donant suport a les lleis importants. Però malauradament el que ens hem trobat és que el PSC ha donat oxigen i Convergència i Unió, la Convergència i Unió del senyor Mas, ha donat molt oxigen al govern Zapatero. Un mes després de la manifestació, el que hauríem d'haver tingut és que cap força política catalana donés cap vot al Partit Socialista Obrer Espanyol mentre no refés fil per randa el que va votar el poble de Catalunya. I malauradament, un mes després, Convergència i Unió i PSC han donat suport. Amb el PSC no és estrany perquè és el seu partit, però el que és sorprenent és que la Convergència i Unió de declaracions altisonants del senyor Mas és la Convergència i Unió que quan arriba a Madrid vota les lleis més claus i més fonamentals del govern Zapatero. Crec que és l'hora que hi hagi explicacions i de poder encarar la campanya amb tota la transparència. Seria bo que Convergència i Unió donés explicacions abans que s'iniciés la campanya i abans que es convoquessin les eleccions. No sigui cas que es convoquin les eleccions amb un partit que no ha donat prou explicacions. En segon lloc, seria bo que, a més de les explicacions, el que fessin és retornar els diners, que tinguessin un canvi d'actitud, que es comprometessin a la reforma del Codi Penal perquè sigui penalitzat el finançament irregular dels partits polítics de forma encara més estricta. I entenem que si les eleccions volem que siguin diferents, si les eleccions entenem que han de ser un espai perquè la gent participi, aquesta participació, aquestes eleccions fetes d'una forma diferent, necessitarien d'una Convergència i Unió que donés totes les explicacions, que tornés tots els diners que ha rebut de forma irregular i que, a més, òbviament, amb un compromís previ de tots els partits perquè les coses no tornin a ser iguals.